al Masnou. Província de Barcelona, comarca Maresme. Població 23.831 habitants. Destacat, el llegat que hi va deixar la indústria nàutica és avui un dels principis capitals del Masnou i un dels atractius que ofereix aquesta vila als qui volen conèixer la història de la costa catalana i totes les feines relacionades amb la navegació. És imprescindible una visita al Museu Municipal de Nàutica per descobrir l'herència dels navegants i mariners, visible en llegat arquitectònic que trobem pels seus carrers. El port esportiu, amb vistes i accés a la platja, és avui un centre neuràlgic d'oci i activitats esportives relacionades amb la nàutica. Imprescindibles? Passejar pel Parc del Llac. Fer una visita al Museu Municipal de Nàutica. Recórrer els carrers del nucli antic de la vila. Passejar pel Port Marítim Esportiu i deixar-se seduir per la seva oferta gastronòmica i lúdica. Festa Major, 29 de juny, Sant Pere.